Col·legi d'Arquitectes de Tarragona. Bueno, per començar tot, ens agradaria entrar a contactar. Jo soc Víctor Pujol, que estic a la Junta del Col·legi des de fa 6 mesos, aproximadament. Bueno, llavors ens va contactar Josep Maria per veure si com a col·legi volíem col·laborar amb el llibre i bueno, de seguida ens va queixar molt la idea de poder col·laborar per oferir la sala aquesta, no?, el dia d'avui i també doncs, amb l'adquisició d'alguns exemplars del llibre que podem divulgar o podem fer a conèixer entre els col·legis de la demarcació. Bueno, el desert llibre, no?, que ha explicat el Josep Maria, no?, que és el desert, no?, sobre el modernisme. I bé, agrair molt la tasca de persones com ell, no?, com Josep Maria Boqueras, per estudiar i donar a conèixer doncs, un patrimoni arquitectònic i després doncs, deixar aquesta empremta, com és aquest gran llibre, que, bueno, que s'agraeix que hi hagi persones, no?, que s'agraeix a fer aquesta feina. No? Bueno, passo la paraula a la Núria, que és l'editora del llibre. Hola, bona tarda, soc la Núria, soc coordinadora de l'editorial F2. I bé, ja teniu el nostre, considero el nostre, perquè està portat feina, el nostre fill a les mans. Trobo que, mira, avui aquest matí que hem parlat per la ràdio, jo soc de Papiol, un poble de Barcelona, i al fer aquest llibre m'ha sorprès el nivell patrimonial i arquitectònic que té la província de Tarragona, que no n'era conscient des de fa un any que estem fent aquest llibre, no n'era gens conscient. I m'ha sorprès i m'ha encantat, la veritat. I bé, espero que com a persona de l'editorial us agradi, que coneixeu la vostra feina, teniu molts altres llibres de la província de Tarragona, també he dit que ha sortit també de les colònies Vilamar, si algú se'l vol llegir. I aquest llibre considero que està molt ben fet per part de Josep Maria i espero que el gaudiu. Li passo la paraula al Roger Miralles, que està el pròleg del llibre, i us el passo. Bé, presentar el llibre sempre és un plaer. No, o sigui, quan he vingut avui aquí, no es farà presentar el llibre, pensava fer gran públic com qualsevol altre, i el Josep Maria Boqueras m'ha dit aquesta cosa de fa dos dies, que és, home, com el presentaràs, no? Doncs aquí estem. Està bé. Hi ha una cosa que ella, el que parla que és el Papiol, li sorprèn la quantitat de patrimoni modern que hi ha aquí al voltant. Jo crec que és sorprenent que hi hagi modernisme fora de les ciutats. Estem acostumats a que el modernisme estigui a Viena, estigui a París, estigui a Amsterdam, estigui a Barcelona. A Madrid, tot i que fes exposicions del Gaudí no massa. Estic basant-se en capitals europees, perquè associem el modernisme a una cosa que, efectivament, era això, un moviment d'intentar fer una renovació formal gràcies als diners que venien de la indústria. La indústria generava uns diners que no hi havien hagut fins aleshores, la nova classe social que tenia aquests diners no volia fer com el que havien fet els anteriors, sinó que volia fer una cosa nova. I què feien? Una cosa moderna. El modernisme aquí. Una cosa nova, l'art nouveau a França. El Jugend Stil, l'estil jove a Alemanya, etc. Per tant, la idea era fer una cosa nova i diferent a la que s'havia fet fins aquell moment. Això es feia amb els diners de la indústria. A tot arreu, diguem-ne que si fóssim estèrics novidents, diríem en un llogaret de la Gàlia no. Aquí no ho fèiem així. Aquí va ser una manera de començar a colonitzar el territori des de la modernitat. I es va extendre no només 15-20 anys com a la resta d'Europa, sinó que es va extendre a partir de 30-40 anys.
barrejat amb una cosa que en direm el mausolisme i que es barrejarà. I serà molt difícil de distingir. Aquest llibre testimonia que el modernisme no només és una cosa de ciutat, sinó que és una cosa que a Catalunya, excepcionalment, va passar a tot el territori. Tot el territori no, segurament. Bàsicament va passar al territori que es va desenvolupar més en aquells temps, que va ser el que no parlava. Sí, a Girona hi ha alguna cosa, sobretot aquí a Martireta que va néixer. Però no hi ha... El que hi ha aquí que és que els mestres d'obres van començar a treballar d'aquesta manera. Això ho explica molt bé aquest llibre. I després que el modernisme té aquesta cosa tan fantàstica que és àrab, mossàrab i tota la vegada barrejat, senzillament és una cosa trencadora i nova. Hi ha algunes peces que són fantàstiques. A més a més, jo crec que jo només tinc la sort de veure algunes de les primeres maquetes del llibre. M'he ficat sorprès, no només dels textos que l'acompanyen, sinó també de la qualitat de les imatges. La feina que han fet Tefadors a intentar, a partir de les postals, assolubèlliques, en molts casos, aconseguir que totes les imatges tinguin una qualitat molt acceptable, cosa que en molts casos no deixis. Felicitar, per tant, l'editorial, felicitar l'autor perquè va aconseguir aquesta col·lecció d'edificis no és senzill. La manera de saber-los és la més honesta possible, que és per llocs. I per tant, ens dona molt perquè nosaltres interpretem. La veritat és que un llibre que és un català, és que nosaltres ens el podem mirar i imaginar-nos relacions que estan aquí. Si ens relacionés amb Boqueres, ens faria aquesta feina per nosaltres i no ens deixaria nosaltres fer res. Està bé lligada perquè permet fer coses. I jo crec que això s'hauria de dir també al Josep Maria, on hi ha generositat de voler posar les coses sobre la palestra i no voler-la de sotar. Això, no només amb aquest llibre, sinó amb el teu i la porta, jo ja fa... Jo crec que pensava... Crec que dèiem que era lluny, que ho conec, i no deixa de fer coses. I tu veus, jo diria que tenim un home que fa coses. Felicitar-lo pel llibre i sense més, jo crec que el que cal és que vostès se'ls llegeixin el llibre i el comprin i aquestes coses. Com va fer el rei. Per tant, suposo que ara li passo a l'altre. Molt bona tarda a tothom. Se'm sent allà? Aquí no, no? Se'm sent, però se'm sent. No, però no. Bueno, en primer lloc, agrair al Col·legi d'Arquitectes l'hospitalitat de fer aquesta sala, que la va dissenyar l'arquitecte, el Moreu, el Fet Moreu, que és premi 40.000, i la cosa més coneguda és el Teatre Nacional de Mèrida, i d'altres, perquè també és internacional. Agrair, òbviament, a l'editorial, perquè sense l'editorial, que algú que t'editi, i a més, he de fer una referència, potser molt personal, és el meu desè llibre, com s'ha dit. El primer va ser l'any 80, Arquitectura de Tarragona, segle XIX, que a la portada hi havia el Col·legi de les Salesianes. I també he de dir que el que em va fer el pròleg del llibre, que el va presentar la llibreria Guàrdies, estem parlant de l'any 80, va vindre el Josep Maria Requesens, alcalde de Passell, que va ser l'any 2019, i el que va fer el pròleg del llibre va ser el Josep Maria Garreta Cosidó, arquitecte, per cert, sigui dit de pas, el pare de l'actual, de fa potser encara 15 dies, el segon Garreta, president del Port de Tarragona. He fet altres llibres i sempre vinculats amb l'arquitectura. I ara, últimament, jo diria que des de Tarragona, modernisme, Tarragona, ciutat, doncs me dedico amb cos i ànima amb aquesta arquitectura de finals del segle XIX i el primer temps del segle XIX. Perquè cal com a dir, per Roger Miralles,
quan comença una cosa i acaba una altra, doctors de la Iglesia, però jo no vull ser dogmàtic en aquest aspecte. I llavors, quan vaig fer l'altre llibre, que jo crec que també estic molt orgullós que li tingui l'oportunitat de fer el llibre de la Casa Navas i el modernisme de totes les comarques de Tarragona, de tota la província de Tarragona, o del sud de Catalunya, perquè el que va sortir per Sant Jordi 2021 deia de la província, en canvi ara diu del sud de Catalunya, el que ha sortit així en plan més de regal i tapadura, etcètera, etcètera, doncs vaig veure de l'ordre potser de les 300, més de 300 imatges de tota la província d'edificis desapareguts. El senyor Martínez, el propietari, el 75% de la Casa Navas, no ho sap, però en canvi l'Elisabet Cor, la dissenyadora, sí que ho va saber, que feia tenir un PowerPoint per potser fer un capítol al final de totes aquestes imatges en blanc i negre, perquè tot el llibre és en color, perquè està sorprenent una mica que ara estem parlant del modernisme, que és molt vistosa, inclús em perdonaran els que són arqueòlegs i els que són historiadors i defensors de la Tarragona romà, cosa que jo també defenso, perquè hem d'estar orgullosos que Tarragona és un patrimoni de la humanitat, però també jo aprofito la vinentesa per dir que jo crec que és molt més vistós per la vista, per la mirada, veure el modernisme. Aquí s'ha fet l'esforç amb la catacòbia d'explicar aquí hi havia el menjador i aquí hi vivia, etcètera, etcètera, etcètera. Però és clar, el modernisme és color. En canvi, aquí dius, veureu que tot és blanc i negre, l'únic que hi ha de color és la portada. Bé, llavors va ser quan un dia parlant, mira, amb el Manel Txarra, que està ara propietari de la llibreria Txarra, doncs li vaig dir l'estiu passat, el juliol, li vaig dir, mira, estic preparant un llibre, un principi, bueno, molts llibres que molts ja també sabeu, al ser també jo president de la Fundació Trencadís, ja portem editats 5 llibres i sempre hem sigut amb el Manolo Rivera, el Manuel Rivera, del cicle editorial. Llavors ell va venir, posa't en contacte amb l'editorial Fanos, que com ha dit la Núria, fan el Papiol. I més, si no tinc mal entès, tots els que treballen allà, tots som del Papiol, no? Començant pel director i tal. I també us tinc a dir que l'editorial aquesta, pots conèixer, que jo ja els coneixia, dels llibres de la Catalunya desapareguda. Tarragona desaparegut, Tarragona desaparegut, Salou, Cambrils, Calafell, Tortosa, Amposta, el Vendrell, Baix, etcètera, etcètera. I clar, 20-22 euros. 23, 22. I després hi ha els que són de 600 pàgines de la col·lecció d'abans. I aquí a Tarragona, que el van fer els Jaumes, el Jaume Forcaret i el Jaume Benàgels, que aquests ja val 130 euros, perquè són 600 pàgines, també de tamany de tapadura, etcètera, etcètera, no? I després també els Jaumes van fer aquell també tan preciós de la panoràmica de Tarragona. Inclús vas traient les fotos, un, dos, tres, i tens tot una foto panoràmica de Tarragona bestial. Bé, em vaig posar en contacte, ja estic de reflectit amb el meu camí d'introducció, doncs que, bé, els hi vaig proposar, i aquí, doncs, llavors hem anat lluitant, sobretot al final, quasi cada dia, amb la Núria, doncs, falta això, falta l'altre, i anar fent, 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 fent. Bé. Jo també he d'agrair, òbviament, que tenim el Roger Miralles, que ja potser 12-15 anys que es coneixem. Perquè va haver l'escola d'arquitectura de la URB a Reus, quants anys porta? 17. 17? 17, no? Tu m'has vingut des del primer any? Sí. Però el Roger, i me'n vas matar-les que et digui, que part de modernista, jo crec que ets més jujulià, 100%, més que gaudinista. I que altres coses, també va ser una mica d'aquestes plaques, per exemple, que tenim el Gremi de Pagesos, i davant del Metropol tenim territori jujol, i tot el territori, doncs per fer una mica la ruta, que si la Casa Bofarull, que recentment ha sigut declarada d'interès cultural nacional, i hi ha Vista Vella, hi ha Montferri, no cal dir, l'Ermita del Consell de Vallmoll, la capella, suposo, també de la Massa Carreras, que aquesta jo hi he estat petita, que és una passada, la capella Massa Carreras, al costat del tenis de Rodolarà, a la zona de Roig-Sant-Gaietà, doncs és una passada, etcètera, etcètera, no? I llavors, la següent, doncs mira, vaig ficar el fil a l'agulla d'aquest llibre que es presenta avui aquí a Tarragona, també abans de Nadal, el dilluns abans de Nadal, es presenta també el Círcul de Reus, i jo crec que ha quedat força bé.
I també... Molt bé! Ah, molt bé! Molt bé! Però, hi ha la música mai, perquè hi ha la... No, no, molt bé, molt bé, molt bé, sí, sí. Però també ho tinc de dir, perquè ara al final passarem algunes imatges del llibre i altres, que jo us invitaré perquè algunes imatges que no estan al llibre, només les coneixem alguna, la de Montferri, el dibuix aquell que es van facilitar l'arxiu municipal de Montferri, d'aquesta exposició que hi ha aquí fora, que va fer a la Vall de Montferri ja fa un parell de mesos. Doncs hi ha molta feina per fer encara, molta, inclús en ple període d'això, que una vegada va ser que el Pau amb un correu vaig posar: senyors de Fadors, tenim material per fer, no un primer llibre, un segon llibre i hasta potser un tercer. L'únic que passa, que aquesta és la gran feina i el prestigi que ja porten 27 anys al món editorial, o sigui, em sabrà les bodes de plata, és, i això també els llibres que jo he dit d'aquí de Tarragona, i de la col·lecció aquesta de Tarragona, totes les fotos posa i és el fotògraf, si se sap, i posa o de quina col·lecció o de quin arxiu procedeix. Cosa que si m'hagués quedat amb alguna editorial, com la Tiri, Tarragonina, doncs potser haguéssim fet, potser diu una bajanada, passo cap amb l'obra. I que ara hem passat d'un tema molt així casual, hem passat quasi, ja no dic a la Champions, però sí a la Premier, o a la primera divisió espanyola o italiana, etcètera, etcètera. No? Està sent futbolero i més ara que estem amb la Copa del Món, no? Tal com dic jo amb el meu pròleg, també tenim un pròleg que també és el, mira, quan jo aquí vaig dir el faig anunciar el Roger i el Tom Maria Pujols, que havia sigut ex-alcalde de Vilaseca, ex-president de la Diputació, conseller tant d'Educació i de Cultura de la Generalitat, i també m'ha fet el pròleg, doncs resulta que avui el Tom Maria Pujols no podia vindre i en canvi sí, estarà a Reus, i el Roger, bueno, si vens a Reus, el que passa cada dia, com director de l'Escola d'Arquitectura, no? O, bueno, però que jo viu a Barcelona, tu vius a Barcelona, no, Roger, més que aquí? A Estones. A Estones. Bueno, únicament us invitem a que algú diu el llibre, jo ja ho dic al final, amb el pròleg, és la mirada, la que té ja de l'unir, i després una altra cosa que vull dir, que això ha sigut per fer un esforç, perquè els de l'editorial de Fadors, amb tots aquests llibres, també fan novel·les, també fan llibres amb tres, etcètera, perquè ja porten la tradició amb el Jaume Camp de Ros, que és el director, que li diuen, quants llibres porteu editats? Uns 600. La manera mecànica, quan ja selecciono les fotos, consensualment amb el maquetista, i també canviant a vegades perquè hi hagi certa coordinació, a part que jo crec que el tema de fer-ho per comanda, jo crec que també va bé, tal com ha dit el Roger Miralles. Llavors, quan ja tenim les imatges seleccionades, llavors que diuen, d'aquesta prepara, tens que escriure 1.400 caràcters amb espais, de l'altra 400, els pròlegs 2.500. Llavors, almenys de l'eina que soc jo, amb algunes que hi ha molta cosa i que hi ha anat temps telegràficament. Llavors, a diferència dels llibres de la Casa Abats, aquí jo ho he primat, ja que l'editorial busca la història més que l'arquitectura. O sigui, els llibres de la Casa Abats, doncs allà, els primeixo a l'edifici. Planta baixa, no sé què, no sé quantos, però aquí hem privat. D'aquí és què hi ha hagut, si hi ha hagut un ateneu, com aquell edifici, o allà ara hi ha un ateneu, i coses d'aquestes, no? O sigui, s'ha primat això, no? I altres vegades és al revés, que te diuen tantes caràcters, i tens que el Google també ajuda molt, això també és una veritat, no? I també les llistats que tenen els ajuntaments amb els POMs també ajuda molt, amb el llibre del Casa Gravats, la Sebastial, perquè clar, i també totes les sorpreses. A Torredembarra tenen la llista duro y puro, i cap d'ajuntaments com el Vostè o el Coer tenen les fitxes dels masos a Guts i Parabé, i fitxes de 14, 20 o 30 línies, o sigui, depèn a vegades del redactor del POM corresponent, o inclús del pressupost o de l'Ajuntament de la Sensibilitat. I aquí, ara que parlo de la Sensibilitat, també, i més ho tinc aquí notant, que és el que també passa amb els llibres aquests, sobretot de la col·lecció abans, i si m'equivoco, no hi em corregeixes, es pot donar el cas que un pare li digui al seu fill: aquest és el teu avi, i el nen no ha conegut l'avi.
Doncs ara també pot passar amb aquest llibre d'aquí. Aquesta foto hi havia aquí a Tarragona, aquest edifici. I ara ja no existeix. Per tant, l'altre objectiu del llibre, que és l'últim claríssim, és conèixer primer el patrimoni de Tarragona. Si es coneix, es pot estimar. I si s'estima, també es pot protegir. Perquè s'han fet disbarat, ho acabo de dir al CAC 12, quan hem fet una entrevista, doncs, per què s'ha perdut aquest patrimoni? Per l'especulació immobiliària que hi ha hagut, hi és i serà sempre, això, siguem realistes. I després, per la poca sensibilitat, tant dels propietaris d'aquests edificis emblemàtics, que haurien d'estar protegits, i al contrari, haurien de rebre diners de l'administració, perquè si gaudim tota la ciutadania, a més, aquí a Tarragona, segons qui entès, no paguen el món, no? Els estan declarats com béns culturals. I després també, de la poca sensibilitat, òbviament, dels dirigents polítics, mani qui mani, els ajuntaments, els consells comarcals d'ara, les diputacions i l'autonomia. I aquest també és una mica l'objectiu que jo tinc quan m'entretinc. Ai, perquè també tinc que dir una cosa, que també hi ha estat mirant així a petit comitè, i ara aquí no és petit comitè, però gairebé sí. La primera vegada que jo faig un llibre amb contracte i drets d'autor. El qual per mi també és important. Bé, ara, Núria, passem algunes imatges de les que tu has preparat. Totes aquestes imatges que ara passen a la Núria, totes les fan al llibre. Totes les imatges del llibre, el 90%, són de famílies de Tarragona, que les van cedir perquè també tenia molt ja, molta senyal. Per això que algunes fotos, alguns arxius oficials de l'administració que cobren 60 euros la foto, i a l'IEC de Reus 40 euros i altres 30. M'explico? Suposo que si compres unes quantes t'ho faran quan vas al... El telibre és que dius, una botella de cava, quan val? 10 euros. I si devo comprar caixa, llavors te la deixen per nou. Si compro 4 caixes, tinc una festa i som 300. Potser te la deixen a 6 euros. Que guanyaran igual diners, però bé, això també pot passar. Però també és cert, amb això que vinc a veure algunes imatges, que la cultura s'hauria de pagar encara més del que es paga. Perquè estem plens, i aquí també veig el Jordi Herrero, que també ha fet una guia de Tarragona ja fa temps, dedicada pel Col·legi d'Arquitectes, doncs que ens agrada, disfrutem, gaudim, però, entre cometes, abusant d'aquesta voluntarietat. I això es té que acabar, perquè si no, no anem bé. I ja, passem. En aquest PowerPoint teniu el patrimoni que parlem més emblemàtic. Almenys els conegut el tenim allà. Molt bé, Núria. Veus la pantalla? Sí, no, jo veieu, això són dibuixos. Mira, a la Fundació Tècnica d'Aquí vam fer un cicle de conferències, que va ser el segon llibre que vam editar, els arquitectes modernistes del Camp de Tarragona, que es van fer 6 conferències, no sé si 6 al Centre de l'Estudi de Reus, o aquí al Camp de la Comunitat, o 5, i 2, del Vives Castellet i del Martiner, que són veïns, que els van fer les conferències a l'Institut d'Estudis Veïns. De les 13 conferències també es van editar el llibre, com després de l'any juliol es van fer 10 conferències, el Roger Vidal va estar pel campió de l'Espanya de Madrid, va estar aquí, i el juliol fi va parlar del Metropó al teatre. I les altres conferències, per la Fundació Trencadís, hauria sigut més còmode fer-les totes a Tarragona, però no. Les van fer amb un ferre, a Canista Vella, a la Facueta en aquest cas, a la Casa Bofolí, no? Però sí al Centre Juliol dels Pallaresos, al Vendrell, allà el del Notari Déu, a la plaça, no tenen el museu, al centre del Museu de la Ràdio del Roc de Sant Caetà, de Guzé Lombo, allà va fer la conferència del Mas de Carreras, i els van fer els jocs, i també van editar el llibre corresponent. Doncs aquesta és, per exemple, això de la Mia Núria també jo, perquè tot això és la cooperativa que hi ha davall del Vives Castellet. Això m'ho feia bé. Mira, aquestes fotografies, aquesta, sobre aquí, del propi buix. Aquesta surt, que me'l van seguir l'Arxiu Municipal de Montferrer. Gràcies.
Aquí està, bueno, ja ho veieu. La plaça de l'Empre dels Reis, allà la cantonada aquí, que és una sala d'un dissidre, que hi havia l'Aliança i el Catòlic, doncs, si ho sabeu, el llibre avui. El llibre he tingut una cosa que potser no s'acostuma a fer, que diu, després de la Fulia Viva, que diu, correu, que tothom sabrà l'edat que tinc, i imagina't a l'hora des de l'any 66. I ara no ho puc amagar, l'edat que tinc, bueno, no, però vull dir que fa la pia de res. Això, el símbol de Reus, que ja el celebren 130 anys, i per primera vegada a la història hi ha una presidit d'una senyora, Patrícia Carrerilles, doncs penseu que el símbol de Reus sempre ha sigut dels regents, empresaris, professionals, botiguers, benestants, que són el Teatre Fortuny. El Teatre Fortuny és propietat tot l'edifici d'aquesta entitat. I llavors, fa la concessió, perquè el que vol escoltar, doncs, per comptar concerts d'òperes o qualsevol pel·lícules, teatre i dansa i el que toqui, no? Llavors vam fer també el Teatre Cir, que estava més o més, com diríem, que està a la casa Jesús, al costat del Natre. Cap a la Guerra Cir es va acabar, com ningú feia aquí, que això de Lluïda de Breu, i és una pèrdua que hi havia dos músics, que ningú hi havia un viu i l'altre el teatre. Però això s'ha perdut, això s'ha perdut. I això, bueno, és el Pere Mata, que també ha de voler fer una cosa separada del poder i l'intent. Però aquesta foto és el mercat de tots, i el riu, a tocar el riu, i també hem tingut a vegades coses com hem vist aquí, del Sant Pere del Serrallo, doncs que també ple d'aigua, o ple de casí, les barques allà, més que ara. Això és de Tortosa. Mira aquí, per exemple, Roger, si ja ho saps, aquí és el nostre col·legi d'arquitecte, la Casa Val, el Val dels Oli, de tota la vida, doncs aquí, un dia, l'Artesor, que es deia també, he fet alguna conferència, i amb el López Taufí, que és un arquitecte, que és el que també té una guia de tota la galeria de l'Ebre. Jo és l'Artesor? No, perdó, l'Observatori, que no l'inici, l'Observatori de l'Ebre. Això sí que és el pas tant de res. Com a Google, mira allà, allà dalt. Si jo no vaig a Google, no llegeixo allà dalt de la platja. La platja i tota la meva corruga allà. Més passant. Les vols, Casa Gené, a veure, part de la final, la final és modernista, bueno, és el que diem. Ara jo diré una cosa que són xics, tampoc no l'hauria dit, però la dic. No, clar, perquè si alguna edat no posi un favor, ja... No, a veure, mira, mireu el que tinc ara. Tots sabeu, o alguns sabeu, o ho recordo, que jo l'any 2010, ja fa 12 anys, vaig fer un documental que diu Tarragona també és Tarragona, que dura 49 minuts, que surten 10 persones a Tarragona. El veig d'alcalde del Vall d'Espero, surten dos arquitectes, surt el teu pare, l'Agustí Pujol, surt el Jaume Costa, això havia estat el patrimoni, després surt el Pere Sales, pintor, surt el Mani Blasco, que produeix vídeos, surt la professora de la Teresa Segura, que és professora de l'Escola d'Utilitat de l'Estat, però també de la Salle, i per exemple, la càmera que em estava gravant és el seu gènere, surten moltes persones, clar. I quan hi ha surt, a la plaça de Tons, del Ramon Sala Circumà i també del Ramon Sala, de la Iesa Campió del Sarra. I quan vam fer l'inventari modernista, quatre arquitectes, dos a la comissió, el Consell del Modernisme de la Ciutat de Tarragona, el Jaume Costa i el Cotara, el Bustí Pujol, i dos arquitectes més, un representant del col·legi, que al final va ser el lloc, que era el president llavors, i de l'Escola d'Arquitectura, el primer director de l'Escola d'Arquitectura, el Josep Bertran i l'Anna. Aparellador, arquitecte, doctor d'arquitectura i de Vilafranca. I meu jo, o un de més vaquella de Vilafranca. I després estava el Dujó, el Dujó i el Dujó, que jo mateix. I me van dir que el del Ramon Sales no era modernista. Era eclèctic, era historicista, abans del modernisme. Quan comença el modernisme? Alguns més amics que jo diuen 1880, 85, hasta que diuen 5 edificis. Tot que va ser molt. I quan la revista ha fet Bimensual de Tarragona, que és, jo crec, molt bona revista,
i dediquen generalment a un tema monogràfic, sempre van dedicar al modernisme. I quan se presenta la revista aquesta al Teatre Metropol, amb el Ricard Laos, que és el director, però el que fa la presentació és el catedràtic, que ja està jubilat, Antonio Sotero Milán, veneçolà, però d'aquí de la UER. La primera imatge que passa és la plaça de modernista. I el teu pare, però que ell al costat, allà on és el Metropol, allà el vestíbul aquí, on passant les tixetes, ens mirem primer, veus? Jo, amb el documental, torno a dir, era modernista per mi, però per aquest senyor, ai, amb la Vallita no, que era modernista, que era fet i sí, per això dic que jo no vull ser dogmàtic, i llavors tot aquest rotllo que té el vídeo, ja que estem al Vendrell, allò de l'agost del Penedès, que hi ha molt de modernisme, com veig del Vendrell, a veure, dels pocs llocs, el mateix que fan ara per segona vegada els Pallaresos, doncs que hi ha Canet de Mar, i a Barcelona l'Enxample, fires modernistes, vull dir, eh? A Terrassa, a l'Arbós, el carrer major de l'Arbós, està ple de modernisme, però allà també és el llibre aquí de la Casa Galans, etcètera, i tot el modernisme, doncs hi ha la vida. Llavors això és també molt important, perquè a part de la Quilalba hi ha l'hospital antic de Sant Pau, i ara bé, sí, però l'Quilalba, i després també hi ha una residència a l'Espita Plaça. La Conca de Barberà. L'escorxador, que ara és una biblioteca. Allà pinta de la cinta de les monedes de Montblanc, doncs la que es diu el negre o no, però hi ha una biblioteca. O sigui, la utilització dels edificis, a veure, això és el mateix que un producte particular. Té un mas i vas a pas a la camp, o potser està 10 anys que no va. L'entorn i el troba allò s'ha de fer realitat, per si mateix. Per si mateix, doncs, amb les obres públiques, doncs, per tant, reorganitzat, és com la plaça de Torres. La plaça de Torres, quan es deia s'obria? A l'any. Si hi havia una rubia, que si venia el cantar, a l'altre, no sé què s'obria. Jo havia vist el petit, el fou de Torres, i la finestra sobre gel. Què s'obria? 25 dies l'any, tirant allà, i ara, des que es va fer i tot, doncs això ho interessa, que s'obri. I a veure, si hi ha raona, doncs hem d'obrir, quantes coses hem d'obrir, que s'han tancat. Fem la llista, no toca, això no toca, no toca. Això, mira, el de l'Espluga de Francolí, el Baleari, si algú d'aquí ha anat a l'estiu enjaia, doncs tot això també s'està utilitzant ara, això. L'empresa aquesta de Minsamer, d'aquí, doncs, tenen moltes coses. Bé, l'únic. Això, mira, és el de Montsià. No, això no. Sí, el secretor d'en Costa. El col·legi, el pati, va dir que tenien, que tot això... Jo ficaria amb la fúria primer de tot això, que l'ha perdut, ara. Bé. I ara? Està reunint una baixada del torn, eh? La casa, les cases Ripoll. Les cases Ripoll, la família aquesta, tot era casa Ripoll. Tot, i arribava fins a l'Augusta. Inclús, després, si em passaria una foto, aquestes que no estan al llibre, que us ensenyaré, perquè fins a tenir pista, tenien cotxeres, tenien de tot. Es van carregar la família Ixà d'Altafulla, i aquí també tenen dos panys al Sarell i les Ulles, però es van carregar al mig, i han fet un altre edifici, quan té poc era. Ho tornes a l'Ulles. I el xalet de la família Vallvet Morera, dels pares, dels actuals Vallvets, el Magí de les Pimbales, el Joan, el Javier, el Quimacola, el Bogart, però ho han carregat. No dic aquí, però el Magí va com a llibre sí que dic, un promotor va comprar això i van fer dels xalets. I un piscina per ells. Ara què passem? Bueno, mira, això. El que ha passat ha sigut el que ha seleccionat la Núria, i són les que ja ho vaig aquí, el que m'atreveixo a dir, mira, el que he de fer no s'ha fet. Què està passant? No, no passa, no passa. No passa aquest any. Doncs ara veurem coses de terror, a veure, algunes... Bé, ara fixeu-se, que li he de dir el que passa aquesta. Ara fixeu-se, passa, passa. Mireu, els que visquen, no? Veieu aquí una mica de perfil, això, eh? Vale? Segueix. Els que visquenes, i llavors té el monument. Eh? I ara aquí, encara veu una miqueta més, a l'edifici aquest. Bueno, aquí, ara està a la dreta, un cop d'exemple. I ara vindrà a l'edifici que hi ha. Mireu, aquí. Això és cantonada, és això. I gent de mercat abandonada. Això és cantonada.
doncs, l'administració la va comprar, o va haver un que sigui, i és, és una passada, aquest edifici també és interessant, la tribuna i totes les reixes, i els balcons, etcètera, etcètera. I la foto del PP. I aquesta també, bueno, aquesta també és... Això és la foto que jo dic que algun avi, algun pare, pidia al seu fill, mira com era la paella. Aquí havia vist carreres de motos i coses de ballar, i a l'esquerra hi havia el cir, estigava aquí. Però els petits, i ara jo el que vull, que ara vindrà, quina? La casa Maxol, és aquesta. Que ja no estava al Picassales, que estigui a l'altura, no estava al moment dels seus tallers. Doncs també són edificis, home, potser no ho havien, no puc, no podia anar a estar, perquè a la Passeig de Gràcia, però aneu millor. Aquí, a la nostra, a la casa, a la dinamita, a la casa Güell. Aquí, aquí més aviat aquesta foto, que ara aquí, clar, tan gran es veu molt borrós, però sobretot inclús, a part de la... Per mi, el número 1 d'aquí a Tarragona, els dos o tres, amb el to estan d'aquest edifici les creixents. Però sobretot la fico per als cotxes. Mira, el carrer Girona no deixava els cotxes. La manera que allà fa aquí per la curva, el cotxe aquí. Bueno, i això, les hermanites i la clínica del doctor Guas, que va estar aquí. Això estava al final del Marquès de Montoliu, vinguda a Catalunya, per tot aquella rodovia d'allà, perquè ara les hermanites continuen siguent, ara és amiques, però hi ha l'edifici nou que vam fer, mira, amb aquest de les hermanites també van intervindre el teu pare i el teu oncle. Hi ha un arquitecte de Barcelona, el d'això, un carrer molt conegut, a l'Inés i Solomar, sí, exacte. I llavors, es feia com de futbol, que l'altre dia la presentació del llibre del Nàstic, de l'amic Pujol Cayuelas, doncs també va parlar dels primers camps de Tarragona, a part que també al voltant del mercat també hi trobava la gent pilota, però bueno. Però com que de futbol, la clínica, que després aquesta clínica va anar a el que és allà al Corrit de CC, perquè la zona aquella va estar allà, i després ja ho sap per on la clínica. Bueno, aquesta, el Col·legi de Sabena, que ara a l'han enderrocat van fer una cosa molt semblant amb aquesta, que també és veritat, perquè aquesta foto no està allà, també és molt interessant. I aquesta és la que us deia abans, jo que també soc del Gremi de Pagesos, doncs sembla que siguin els tres tons, hi havia 6 cavalls, però el que vull veure, allà dalt, què? Les cases agrícoles. I el que és? Els talleres Grau, al costat de la Enginyera, i les cotxeres de la família agrícola. D'acord? I al costat hi ha, vull dir, tota la promoció que el va fer el Maria Casas i el promotor. Mira, aquesta, ahir veient fotos que jo tinc a l'arxiu, quan parlava del llibre, a l'alcalde que jo vaig conèixer, el que era l'Ajuntament de Castro, davant de la casa Sala, de la casa Bas, i l'alcalde, el Rafael Bertran, el seu aquell. Aquí, el Rafael Bertran, aquest Roger, té un fill o net, que és arquitecte, que igual és professor de l'escola, de Sona, Bertran, de Reus. No, aquesta sala municipal de Vilaseca o de Sol, no? Ho dic d'això? Que és la meva quinta, eh? A Vilaseca, a Vilaseca, a Vilaseca. D'acord? Això és els hermanitats de Reus. Els hermanitats de Reus, el nostre mercat, la plaça de les Oques que diem, llavors allà on estava l'Arquís, que encara hi és l'Arquís, doncs allà, i quan ja vaig al començament del passeig prim, a la dreta. Ja, mira. I això està... Això va sortir l'any passat amb aquell calendari que vam fer tant el Museu d'Història i la Fundació Creïcaris, i és la casa Corcant, perquè sembla. I està el passeig de l'estació de Valls a l'esquerra. I llavors se la van carregar perquè van obrir un carrer. I els hi molestava aquesta casa i la van entregar. Queda també una mica així, i això la família Vigorra, també de Valls, un edifici industrial, que ja no existeix. En canvi, aquesta estava al revés. I quan surts per anar a Casa Fèlix, a mà esquerra, que hi ha una sala FP, que jo he sigut cortosa d'allà, doncs la tira sona, tot això l'ha desaparegut, perquè aquesta, la família ja no era rentable, la vista de la Guerra Civil, etcètera, etcètera, doncs ja la van enderrocar i van fer pisos aquí, I aquesta, ara estem al Vendrell, al Mercat, que és una foto de l'art molt guapa, no?, per les tartanes, etcètera, etcètera, i el Mercat Baix és una foto més actual. I ara la sembla que ja ve l'òptima, això també és el Vendrell. El Vendrell, que havia vingut a l'imprenta de Ramon, un cavatet,
no, mira, li ve l'entrevista de la Montferrer, que no significa que eren dos o tres, ja no és el format. Això és vista bé. Això és vista bé. Vista bé, doncs mira, quan els paletes i les famílies, perquè a veure, vista bé, es va fer un tuit a la Iglesia, perquè els vista bé són 300 habitants, però no s'ha de tenir que anar a missa a la Secuita. Però la vista bé, amb els unyols i les llars, són les tres pedanies que té el poble, no? De la Secuita. I llavors va ser quan van demanar que és l'única Iglesia que tothom va començar i la va acabar. Si nosaltres, la de l'Ermita de Roser de Bagnol, del segle XVI, i que a mi li van encarregar, i va fer el que va fer per dintre, no? I, però vull dir que aquesta és l'única, i això també és dubtosa, i ara no és però ara, si hi ha alguna pregunta per algun membre de la mesa, i si no, doncs... No. A comprar el llibre. Però no, el que diguis, que sigui la Núria ve per això, perquè la gent compri. No. Bueno, no. Què ens esperem a Reus, també? Què? A Reus, sí, home, si ho vol anar a Reus, i avui a Reus també repetiré més de l'Uniso, però estaré a Reus i tindré que dir coses reusenques més que per a l'Uniso. Doncs, en 3 dies o 4 el temps. Perquè allà també tenen
una xarxa que es van comunicar i com un servei de peix, tu vas allà i el que és soci, el que han identificat, el porto a l'Ibre de Casa i al cap de 15 dies torna a renovar-ho. I allà es que fa tot. De la col·lació d'abans, era costumat abans. I llavors, Tortosa, Reus, Tarragona, molt bé. No, però llibres amb tapa dura, 600 pàgines, el que rebrava la fe, el que anava des del fundament. I era poc aquí, era el que jugava els nostres, perquè vivíem al davant i vivíem un bon de pisos que van fer, que no eren masos, aquest que eren els patis, era tot primer masos i després era la llavia. Ja no que ve, que era un carrer, un carrer, un camí. Anava sense els quatre carrers. I més avall hi havia el treball de la Salle, que també hi havia els patis de la Salle, i després hi havia mas al Tatxo i després hi havia casa nostra. I a la dreta hi havia un mas, hi havia l'Inem i això, després hi havia els patis de col·legi Sagrat Cor i després venien les germanites dels pobres, que arribava fins a dalt, que abans no existia el Ribó de Catalunya. Doncs mira tal que t'agradarà. Mira tal, allò que t'agradarà. Però fixeu-se que això és una de Catalunya, urbanísticament, des del portal del Roser, fa tot un com mitja, que el Tarragona, el problema de Tarragona és, si Reus és, està plaça de Prim, plaça de Mercado i el Radial. I aquí és, ja ho sabem, des de la Camacho, quan era de Tarragona, ara molt bé, el barri de Bonavista, fins Tamarí, 14 quilòmetres. I tenim 180 graus, aigua, que és un valor. Jo sempre dic que les ciutats que tenen aigua, sigui un riu, un llarg, clar, quan el Reus els dic que és més bonic que Tarragona, que s'havia enfaldat els rius de Tarragona, ja és més bonic que Tarragona, que home, però no hi ha punt de comparació, ni com perdoni els de Reus ara. El centre comercial, no, el centre comercial, mira, aquí tinc la meva filla gran, i les altres filles, per fer que hem de comprar roba o el que sigui, doncs a Reus, i a la sabateria per el tracte dels dependents. Oi? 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 I aquí hi ha el puti col·lari? Bueno, què? Alguna cosa?